Avui, en Natura i al límit, visitarem la Serra de Segària. Anirem en busca de dos avencs i la cova del Volumini. Es tracta d'un capítol de doble duració, així que esperem que no es faci molt pesat. Condiciones meteorológicas adversas. No sé què està marcant el GPS i què. El sol està pobre. No n'hi ha que ficar. Tira de l'izquierda. Eixirem matí de Pedreguer i amb l'ajuda del GPS ens vam dirigir cap a Beniarbeig, a la Serra de Segària. A hores d'ara, un eclipsi de sol estava produint-se i la il·luminació era molt extraordinària. Dalt del Land Rover repassem el trajecte i la disposició de les coves que ens hem plantejat visitar. Aquest és el més perillós que sol menys, els altres estan sobre la paret. Però què s'entra per així? Sí, entres per així, ensenyeu el pescat dalt i a partir d'ací ja es comença el vol. Hi ha coses que quant més estrella... I això què és? Com una treixida? Això és que per dins les cimes són galeries. 3 i 4 estan connectats. A la plegar al peu de la muntanya, detonarem una xicoteta càrrega controlada d'explosiu per advertir als possibles animals salvatges de la nostra presència. La primera cova a visitar és l'avenc del Taverner. Però quina era que anar primer? Primer hi ha que anar A la sèquia? a la del taverner. Que Aquesta és és la que n'hi ha que votar. la mateixa senda que la del Volumini, l'únic que... Dificultat media, xavals, 300 metres. Barra la Quan sèquia. arribem a la sèquia, estem a la dreta, ens trobarem un tubus per amunt, es passem, i al segon aqueducte hi ha que tirar amunt, i ens trobassarem en ella, 50 metres. Falta trobar l'aqueducte d'això. Estaven disposats a seguir les instruccions elaborades per experts i buscar la entrada entre els matorrals. La tuberia deu estar en aquest cas un paquet transformador. Està fer la mà. Tindrà que pujar per la més temps. Perquè, hasta que no estiguem allí en paral·lelo, face to face, no... Jo per mi que té que ser a rinse del casut ese de la llum. Està així. Orientada a l'est. I finalment trobaren l'avenc del Taverner. Però el més difícil encara estava per a plegar. Havíem d'entrar a l'interior. A veure si no és esta. Ei, Home, un forat n'hi ha. Creo que sí. La pileta... jo tinc pileta. Bueno, té la corda de 5 metres, pareu-la per... Però, espera, a veure, el tema Tu aguanta esta pedra que no caiga. Jo entre. A veure, obre la boca, el tema està que una volta arriben a la Roja, Ja estan els 4 metres. Escolteu-me. Millor. Escolteu-me. Si sents que brames que no puc Escoltem-lo. passar. No, senyuelo. Per lo que he llegit, n'hi ha 2 metres. Posa entre tu primer. Espera, jo ho estic No sé dient. si ho coneixes. No, n'hi ha 2 metres del nivell. Després estan els 4, perillosos. Saps que... Va. Ja queda molt Entre tu, entre tu. Jo? Ve d'on l'arpa, ja. Però encara primer, encara la pileta primer. Si voleu piletes... Ja, és pileta? Jo m'obro una pel cap. Tu que no caps. Cuidao en el cap i avant. Tu cuidao en el cap. casco. Posa't el casco, tu. Cuidao el cap. Hòstia, el cap. Tens que fer mal. Tens que fer mal al cap. Jorge, ven cuidado. Cuidao el cap. Agarra't bé, lleva la mochila. Tu estàs veient bé el que estic veient jo? és que això està molt fondo, Jo no ho he dit. que està a un to alt, això. Efectivament, es tractava d'un accés complicat. Hòstia puta, sí que està tot molt. La cosa no és entrar, la cosa és així. És que és el problema. És que sí que... Clavar la càmera a veure si veu alguna cosa i després ja és pujar a la del Volumini, que això sí que podrem entrar.
Molts metres per forat i si acabes de parlar. Quin? El forat que anem a veure. Està en el fondo? No, també són uns 20 metres. Bien. L'avenc del taverner es tracta d'una cavitat amb 10 metres de desnivell, amb moltes pendents i 80 metres de recorregut. La principal dificultat la trobem a l'entrada, on per accedir tenim que baixar per una paret pràcticament vertical de quasi 3 metres de caiguda. És que jo trobo que apoyant el peu ahir i d'agarrar-me de sí i apoyant el peu després ahir jo trobo que es pot pujar. Saps vull dir? Si no montes apoyes necessites... Home, no està en fondo, però puf! Girat, tens que girar-te. I finalment es decideix intentar baixar. És l'hora de la veritat, d'enfrontar-se a lo desconegut. Exacte, i n'estàs encarant. Tu, això no està massa. Hòstia, pujar serà difícil. Tu, això se'ls va. Quan? Ara pot eixir. Hola, Tesla. Està més fondo? Una bolsa de basura. Tu, abans sí. Algú esmorzat i baix, perquè hi ha una bolsa de basura. Puta mare! Jo no entra ahí. Si aquell ha entrat, jo entra. On està el tio, això? Està allà mal. Mira què? Va, ara baixem, no es preocupe. Anem on. Fotons de cada paret. No es pot baixar. Hòstia, tu! Hòstia, això no ven. Hòstia, Això no va haver cabra. Una cabra. M'estàs I comptant. que hi ha caigut una cabra. I no ha pogut eixir. Està calfant. Hòstia, com mola. Ves el cul, ara no faig el mal. Ves d'esquena, Toni, t'ho dic en sèrio, ves d'esquena. Baixa d'esquena. Dóna'm, si te'n veus apurat, agarra't el peu. Agarra't el peu. Puta, que ja està allà baix. Això és efecto flash. Efecto flash. Vamos que nos vamos. Puta madre. ¿Le podré eixir? El puto Juan Descollós, què collons farà? Juan eixir? Tu, Johnny, que tu t'has passat la màquina avui, no? Ai, collons, és que vosaltres veles que esteu... Oh! Oh! Puta, on està el Juan? Bueno, em toca a mi. Hòstia, m'ha pegat una cabuda. Ja, així no fa tant olor. Fa olor ahir perquè es veu que ahir... Però que està la cabra per solta? No, la cabra està morta. Hòstia, pues tu mira pa cavall. Tu mira pa cavall lo fondo que és això. Cuidao, Toni, pues ja havies dit. Un peu ahí, vos que intentes que deixa caure. Exacte, este peu va ser... Jo m'aparte per si cau. I encara que es pot accedir sense més, els manuals recomanen l'ajuda d'una corda de 5 metres. L'eina estava jo, ahí, que està pla. Puta madre. Ahora aquí, yo como voy a ver la cámara no voy a tan... Vols girar-te, no cal girar-te encara. Quina sí, no? Agarra-te i deixa. Ara apoya't ahí. I ahí, i ara. I ara si vols anar a la veu, ja metros i deixes per avall. L'avenc del taverner rep aquest nom degut a la llegenda, que diu que durant la passada guerra civil ací va buscar refugi un home de tavernes de la Valldigna, fugint al pareixer d'una movilització forçada. La leyenda dice que en esta cueva un hombre se comía una cabra. Se fue una cabra. Vivia el xupacabra. Así vivia el xupacabra. Pega la volta, conforme... Vamos a subir a la nave del misterio. Exacte. I ara este peu passa al teu peu esquerre. Ya que agarran alerta. Así nota que les piletes no sé per què estan. Hostia, ¿y que es tira? Ah, sol, mira sol. Sol, este per un. I ara passa a ese... Això ja és per la rei. Que fa una calor aquí brutal.
Vam iniciar la nostra exploració per dins l'avenc. Per uns moments no deixaven d'impressionar-nos del que veien. Poder manejar-se per l'interior d'aquell avenc és una cosa que no es pot contar. Molt impressionant per a gent com nosaltres, que no acostumada a caminar per baix terra, gaudeix d'aquell moment. I allí dins que... Allò allà dalt, allí no hem pujat, però... Ho està fent a cor? Sí. Són més fondos, encara per cada així per fer-nos una idea del que estem ja, de fondos. Sí. Uf! Està molt bé. Encara per aquí. No pares un foc. Pues de baix, la foto de baix per amunt és brutal. És que la foto és per a fer la de baix per amunt. De baix per amunt. Mira los a ells, estan ahí que... Tu has vist el techo? Tu has vist això? Tu has vist això, el que t'es dalt, xaval? Enfoca. Mira així, Listen mira. to the music of the big beat. Tu, pega-li. No se pot fer música. Una reina. Per què no voleu? Esta nit venim així. Sempre queda un moment per a passar-ho bé. Una discoteca. Discoteca. No, ma fem la foto família, tio. Sí. La foto millor mirant amunt, no? Que pega allà... Havia arribat l'hora d'eixir d'allí. Havíem explorat l'avenc fins al final. Però a hores d'ara trobaven en falta la llum i el calor del sol. Per uns moments ens havien oblidat que era de dia. Puta, però això està difícil. És que xafar així. Xafar ahí, per a pujar. Pots, Toni? Sí. És que no s'han enfocat perquè veguis. Que lo mal, lo pitjor que té és que no tens llum, no tens ni puta idea. Xafa un poc. Jordi, enfoca mi jaja. Mira perquè se n'estic jo. Cuidao, tu estàs botant massa en les mans ocupades. Mira baix, aquesta playa si baix també. Hòstia, que bona estar, xaval. El Jordi li agrada. Almenys les pega l'aire. Pots? Sonia que fer un fitxero. T'ajuda, Toni? Hòstia puta. La bandera. La bandera ha eixit massa ja. Conquistar la cova està conquistada per NL. Està... Pots? Va, Antonio! Dale, Antonio! Fa calor ja. Hòstia, tio, quin bon està! Tremendo. Home, jo em porto una i em moria un 3, no sé. Me'n dones una i jo t'ala... Era l'hora d'esmorzar. Recobraríem energies mentre observaven el meravellós paisatge que es donaven les vistes d'aquell lloc. El moment de relax, completament necessari per a una jornada com aquesta. Sos pasteta. Oh, dit, les figues de palma. Hòstia. Ara aneu... Mira la marca 100 metres, o la foto, ara a la dreta. Mira allà el 800 metres. Tu, aquell torna a pixar, allò que... Horizontal aquí al dreta. Es aligeración de peso. Ahí está. Passem i no eixim. Va, pues. Ahí està, sí que passem i no eixim. Tu, trae la pileta. I continuarem el camí per la senda, fins que vam plegar a l'avenc del jazz. Això la cova, Jordi? Cuidao, Això la cova? No, Esta no es pot baixar. Això és forat. Esta mola. Home, dins... L'avenc del Jasc té una profunditat de 24 metres de desnivell. 15 d'ells es baixen només a entrar, en una paret quasi vertical. Després, a la plegar a terra es pot circular per dins de sales i galeries molt impressionants. Per hi pot baixar, per fer de poder. Baixar, sí.
Però pujar, baixar sempre pots. Deixes caure i tu, baixa. Això és molt perillós. Si caiguem així... Si cau algú jo no tinc que agarrar, que no valeu. I amb els 15 metres d'altura, el fracàs estava assegurat, doncs no comptaven amb l'equipament adequat que exigia aquella situació. El que teníem al davant nostre era alguna cosa més que un foradet. Esta mola más, esta es. I finalment van aplegar a l'entrada de la cova del Volumini. A aquesta cova s'han trobat restes del neolític i de l'edat del bronze. Crec que es poden veure les excavacions. I també diuen que el dia del solstici d'estiu, sol de dia s'il·lumina tot l'interior. Sol és un dia a l'any. Sí, i en fet vaig llegir un estudi que dient que si podia tindre algun significat pel... Religiós, clar. Exacte. No sabem què va passar. El Jordi, saps en què dic el Jordi? Sí, tu, però... 700 i pico. Sí. 700 metres? Sí. Una pileta. Enganxar i parir. Bones cames i flexibilitat. La cau del Carlos Sainz. La cova del Volumini és la més gran de les que hem visitat i també és la més famosa. Com es pot comprovar, molta gent visita aquesta cova. Les nombroses inscripcions i el lamentable estat que presenta és símbol del vandalisme que s'ha vist sotmesa. De totes formes, segueix sent impressionant circular per dins de les grandíssimes galeries. La principal dificultat està en el fang i les zones humides. Hi ha un clau als forats, Sí. Mi sol, ja. El Jordi l'han de perdre, no se'n toca. És que per a poder arribar a... Sí, és que ara resulta que xafarem les merdes aquestes i les desfarem, tio. És tremendíssima, No es veu, es veu. Ella de... I això, tio. Això és tremend. Mira tot això, sí. Que no li flica, no. Això és un polp que és d'allà. Forma parte. Forteza. Passa. Forteza. Teníem que anar en compte de no caure pels forats de les cimes, que no podríem visitar al no portar cordes. La cosa és, a veure com ho fem, te matamos antes. Ahí hi ha un agarró per posar el peu, ahí baix. On té la mà, d'enfront, hi ha un forat. Sí, ja està. Simplement espectacular, una megacavitat natural digna de visitar, amb la sala de l'òrgan, les almenes, el fantasma, la sala de brea, la freàtica, entre altres, formen la cova del Volumini, una meravella de la serra de Segària. És que ja no es puja les cares, que la teua dreta ni un tallat. Puta. Un precipici. No sé si s'aprecia que està brillant o no. Sí, Has vist això? Si forat arriba a l'infern. mira això, això és un vídeo.
està bo, no me la jugo. Es pot seguir. Ara, així et ve de puta mare, no val la pena jugar-se-la ara. Escolta, es pot seguir a on? Ahí Pacadín, jo què sé, igual que se tiene que escalar de puta madre. Pues ahí Pacadín no pot seguir. Mireu allà. Ahí Pacadín es pot. Mireu ahí. Ei, dalt, és brutal. Tenim ja, tio. Tirem vols dir un poc? Estem a lo que és la sala de brea. Sí, sí. No res, hasta el final, com ho queda. Això és un altre pou? Sí, algo així apareix. Puta. Hòstia, este és el pozo maestro. Això és un altre? Wow. I per no entrar, Hòstia, així pou és brutal. Hòstia, però estem Ja que dins del tornar tot. darrere i mos falta veure este costat, no? Dic jo. Això està fet, això està fet ja. Ja han arribat al camp, no? Ja han arribat al cap, han vist els pous, han vist les estalactites, les estalagnites, això ja concluït. Ara mos farem la foto amb la pancarta Ara traiem la bandera, no? de premio És el moment. i ja està. On la traiem, ahí dalt? O no mos arriesguem? No m'ho arriesguem a pujar perquè aquells estan com una cabra. Aquells estan com una cabra. Un poquet. Perquè el piso està que s'esvara, és poquet. S'esvara poquet. Això és una pista El de gel no gel. farà tant. Això és una pista de gel, però polidet. Vull dir que no... Exacte. Uau, la foto. Puta. Hòstia. Però has baixat de cara, com has baixat de cara? Volem una servilleta. Un mocobre! Teniu mocobre? No tenim. Jo. Tu obres el xandall, Jordi. El xandall este està petit. Volem de baixar, tio. Ja explorada la cova del Volumini, es pot donar per acabada la nostra visita a la Serra de Segària, que sense ningú dubte tornarem a visitar en un futur. Vam eixir a l'exterior. Bueno, així ja s'ha acabat l'expedició, s'ha concluït. Hem acabat una mica ferits, però bé, pel nostre peu hem plegat així baix. No embeguem, hem pujat tot això i hem baixat. Clar, hem pujat i hem baixat, no el mateix que pujat. Tota la muntanya Segària. Visitat dos cops. Ara t'has molt dir, gràcies. Polla.